La temporada ha sigut perfecta, sols n'hi ha que veure el resultat, que han sigut campions. En agost prepararem un grup de gent, l'objectiu era anar partit a partit, tots inconscientment sabíem que l'objectiu era pujar, però fins que no ho hem tingut ahir, pues no era l'objectiu principal. Evidentment, el resultat de la temporada ha sigut perfecte. Pues començar un equip jove, que no sabia la categoria on anava. Es pensava que la segona regional anava a ser un passeu militar. Jo, per sort o per desgràcia, això ho havia tocat. Ja va viure un ascens en el Benifaió com a xubor de segona a primera, i quedar en esta vida quedar primer en algo, en lo que siga, és molt complicat, i tu tens que currar i tu tens que guanyar. Entonces, diguem que a lo primer ens costava adaptar-nos, pagar la novetat, anem a camps i contraris molt durs, que estan acostumats a aquest tipus de xoc, i a l'equip li costa aclimatar-se, però a poc anem agarrant el fil a la competició i han sigut prou regulars, i la prova està que han sigut campions perquè han sigut el millor equip, el més regular, i tinguent en compte que ha sigut una gran lliga en rivals molt difícils, que ens van ficar molt difícil, hem estat fins a última hora peleant en ells, han donat la cara, són uns dignes rivals i donen encara més valor a la lliga que han aconseguit. A veure, és un grup molt jove, que la seva prioritat en un principi no és el futbol, però ahí ha estat la labor del míster, que ha sabut reconduir a tota la gent per donar-li la prioritat que realment té el Club Deportiu Benifaió, i és el dia d'avui que n'hi ha 23 persones entrenant. Jo sabia on me ficava, a pesar de que, el que t'he dit, l'any passat seguia un poc desastre en aquest aspecte, però l'avantatge que tenia jo respecte a altres entrenadors és que el 95% de la plantilla l'ha entrenat en un moment donat. Entonces sabia què jugadors tenia davant, quin rendiment me podien donar i com portar-los perquè al final de la temporada fos un èxit. I cada un és d'una mare, cada un té una tecla, però n'hi ha que ser psicòleg i portar-los a cada un i tratar-los d'una manera diferent i al final per el bé del grup i que rendisquen tots per igual. I pense que a poc ha anat ahir i han sigut una família, que és el que he volgut vendre des de sempre, des que vaig entrar com a entrenador, que fos una família per lo bé i per lo mal, sempre hi ha moments durs i moments bons. Els bons se porten sempre millor, però si vingueren els mals, que n'hi havia que estar ahí i apoyar-se tots perquè les coses eixiren bé. Entonces, jo en aquest aspecte, en general, en l'actitud del grup estic prou content i n'hi ha que potenciar això. I és una manera de... Jo crec que enguany han obert un camí perquè la gent, tant de fora alrededor del club com els jugadors mateixa, es donen compte que això és el camí a seguir i que això ens portarà a afiançar-se a una categoria com anem, que va ser prou més difícil que enguany. Futur així n'hi ha grup per a consolidar-se en la primera regional, que és la categoria on aquesta de Benifaió. Si s'apuja és una il·lusió, però enguany n'hi ha que pujar per obligació, perquè a Benifaió no li correspon estar en la segona regional. En primera regional tot el que passe va ser positiu, i si aconseguim la il·lusió de pujar a preferent després de 4 o 5 temporades, és una il·lusió. Que és mínimament on deu d'estar el Benifaió, on pensa que deu estar el club. Era l'objectiu que jo m'havia marcat, sabia que era difícil, però han tingut sort i el primer any ho hem aconseguit. Ara el que hi ha que aprendre és dels errors del passat i no caure això. Es faré a la plantilla una reflexió perquè ho tingui molt present de lo que costa pujar i lo poquet que se'n va una categoria. Entonces n'hi ha que agarrar-s'ho de primer moment, estar mentalitzat i ser sempre competitiu, siga la categoria que siga, i no baixar mai els braços.
Entonces, el meu objectiu en la categoria, en poques paraules, de moment és afiançar-se, no n'hi ha que mirar més allà, pas a pas, afiançar-se, però pense que el futur pròxim, el que té que ser el Club Deportiu Benifaió, és ser un gallito sempre de primera regional, i és el que jo sempre he cregut. El Benifaió sempre té que estar de 6 a primers en primera regional. El futur del capità. Este Seltures arriba después de tants anys, sempre va escavilant, enguany acabe, enguany no acabe, deixes passar el temps un poquet i després en juliol ja es comença a travegar les ganetes, ja es comences a cuidar-te un poquet, a eixir un poquet i possiblement, o estic segur de que me tornarà a entrar aquest cuquet i tornaré a estar així en primera regional. Va, Robert, va! Passa per ahí davant, no entres del camp. Per ahí davant, per ahí davant, per ahí davant, per ahí davant, aquí per ahí davant. Com a important, en la taula classificatòria no seria el més important, però era un partit diferent. És un partit que, com a jugador, el pots viure una o ninguna vegada en la teva vida. És un partit diferent, el prepares en la mateixa dinàmica que tots els partits, però no descanses igual per la nit, no menges igual durant el dia, estàs ansiosa que arribi aquest moment, estàs més nerviós de lo normal. Com a partit important, estic segur que tots els jugadors han jugat partits més importants. Estic prou orgullós, ja no el partit en si, sinó ha sigut un reflejo, el partit ha sigut un reflejo de la temporada. Partits complicats, els partits que han tingut que donar la cara, l'equip ha estat allí molt concentrat, no ha perdut la cara al partit, no se n'ha anat del partit, i en això, la veritat que estic molt content i per això s'ha aconseguit aquests logros. I en el partit del Rafael Guaràs, que és l'últim que m'ha jugat en la Lliga, hi havia molt de nerviosisme, evidentment, ens jugàvem molt, l'equip i els jugadors eren conscients del que ens jugàvem, però al mateix temps l'equip el veia il·lusionat en el que podien aconseguir. L'afició que teníem en l'últim partit no és només que un reflejo de lo que ha sigut la temporada. Ha estat en l'equip, amb els amics respaldats per ells, i l'últim partit era molta gent la que estava, molta gent la que ens ha apoyat tot l'any, i estem molt contents de lo que hem viscut. Això feia molts anys que no se vivia, i això n'hi ha que cuidar-ho, n'hi ha que mantindre-ho pel futur. Estic molt agraït a la gent, ha tingut molts apoyos i he vist que la gent s'ho va passar bé de veres, ha disfrutat en l'equip i aquest és el camí a seguir. Duc una trajectòria de 12 anys jugant al Benifaió i això és una cosa que jo no havia viscut durant aquests anys. És una cosa que t'ompli, te fa sentir-te molt important, te fa sentir-te diferent i la veritat és que és increïble, no n'hi ha paraules per a descriure-ho. I el futur? L'afició té que entendre que n'hi ha una diferència molt gran entre la primera regional i la segona regional. La primera regional és molt més competitiva, però que no se desil·lusione, que per nosaltres per treball no va ser. Anem a continuar en este nivell futbolístic i estem segurs de que anem a donar molt bones sensacions enguany i que ells són part molt important d'este projecte.
I've paid my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. Al ser de penal és una cosa que tens la incertidumbre de si el va ficar o no el va ficar. Estàvem nerviosos, ves a gent que no mirava, miraves al públic, ves gent que també no mirava. Estàvem nerviosos. Teníem plena confiança en el nostre company de que anava dins i plena confiança en que no anem a encaixar ningú gol. Champion.